Hola, benvinguts i benvingudes altra vegada a aquest canal de comunicació entre l'Ajuntament i els veïns i veïnes de Castelló. Estem a les portes del Nadal, època de sentar-se amb els amics i la família i gaudir del menjar i, per què no, de cantar les nadalenques. Dates molt assenyalades per acomiadar un 2016 ple de reptes i que des d'ací de l'Ajuntament hem intentat complir el millor possible. A més, estareu rebent en aquests moments o aneu a rebre una publicació municipal anomenada l'Ajuntament fa saber, on expliquem tot allò que hem fet durant aquest any i avancem algunes coses de les que farem el proper 2017. Vull aprofitar aquest vídeo per a convidar-vos a gaudir de les activitats en les que participarà o organitzarà l'Ajuntament en estos Nadals i que són com la ludoteca de Nadal, la primera silvestrada que celebrarà al nostre poble, els tallers de la biblioteca i acabarem, com no, amb la cavalgada de Reis, fet que crea molta il·lusió entre els més menuts i els més majors. A més, vos convido també a participar i acudir al ple de pressupostos que celebrarà el proper dia 28, dimecres, a les 9:30 de la nit, en el que treballarem l'instrument bàsic de governança del poble, que són els pressupostos. Un instrument que hem desenvolupat en uns criteris que de segur tots entendreu. No estirar més el braç que la mànega i pensar en les persones per millorar la qualitat de vida de tots els que vivim en este poble. No vull allargar-me molt més i vos desitge un bon Nadal i que el proper 2017 estiga ple d'alegries per a tots nosaltres. Moltes gràcies.